3, 4, 5. Preparats? No li he dit nada a mis padres, o sea que si luego me ven ahí en la pantalla se van a reír. Sorpresa. Hola als pares de la Sier i bé, hola a tots i benvinguts a l'acte de graduació. Càmera va tu. Vinga, va, que comencem. El micro, oi? Aquest any commemorem el 150 aniversari del naixement de Pompeu Fabra. Els graduats, que no se'n perden ni una, han volgut fer un homenatge al normalitzador de la llengua catalana i és per això que us presenten... La Pompeupèdia, recopilació de mots i expressions de procedència estudiantil i generalment inventats, acompanyats d'una explicació absurda però divertida. Però comencem pel principi. El primer dia de la Pompeu vaig arribar tard. Molt nerviosa perquè no coneixia ningú. Llavors va, començar a parlar amb la gent de no sé. Jo m'acordo que tenia que ir al 52. 323, on està això? No pot ser que hi hagi tantes aules. Desnoorientats. Dit dels estudiants de primer curs que s'han perdut i que no han tornat a aparèixer o fins i tot s'han graduat en un grau que no era el seu. Com és la paraula? Si hagués de definir la Pompeu en una sola paraula, seria motivació. Oportunitat. Creixement. Aventura. Repte. Moderna. Especial. Excel·lència internacional. Déu meu. Arribes a les 8:40, et mentalitzes, entres a l'aula... Ara empieza el dia i sea todo un pum, pum, pum. Vivim aquí, pràcticament. I literalment he portat l'esmorzar, el dinar i el sopar. Carmanyolisme. Filosofia de vida dels estudiants més devots i fidels al seu tàper. Tàper és la religió per excel·lència aquí. Moltíssims tàpers. Arroz con lo que hay en la nevera. Da igual, el arroz pega con todo. Al moment de quan arribes tard a classe. Depende de tus habilidades como ninja, ¿no? Abrir la porta i justament portazo, i tothom te mira. Això ho ha de veure la meva mare, no? El lloc on més hores he passat és a classe. Al bar del 40. 20 vividors. Afortunats que van al pati de l'edifici 20 a prendre el sol i a fer la cerveseta. El típico que está tanto tiempo en el bar que ya es amigo hasta de las palomas. Vaig ser de les afortunades que va viure els magnífics croissants de xocolata del primer i segon. Una delícia. Melancroissant de xocolata. Tristesa vaga, ombrívola i assossegada, que l'estudiant pateix quan recorda l'antic croissant de xocolata de la cafeteria. Que tornin, si us plau. Los amigos, el sol, la cerveza... Al final, todo esto es instrumental para procrastudiar. Com? Procrastudiar? Deixar per a més endavant, per a després d'aquell sopar tan important, per a quan deixi de fer aquest solet, d'aquesta nit no passa... Los apuntes son, digamos, el bien más valorado en épocas de exámenes. Crec que em falten algunes pàgines. Els ha perdut. Hazle una fotico rápida y me lo pasas. Apuntalar. Taladrar els companys a classe perquè et deixin els apunts. Lo mejor de trabajar por trimestres es que tienes navidades libres. T'obliga com a estar molt al dia amb la feina. Trimestre-tló, prova atlètica que combina tres disciplines. Classes, seminaris i exàmens. Les fases del trimestre és la primera setmana i la segona chill. Relax, relax. Passa la setmana 5 i ja sabes los períodes com te van a calificar exactament què hi ha que fer en cada seminari. Estrés. Luego ya de las 7 en adelante es cuando se te ponen... Setmana 10 CD. Període de pànic comprès entre la setmana 10 i els exàmens, durant el qual l'estudiant sacrifica la seva vida. Setmana 10 és pura mort i destrucció. De caos. I poca vida social, també. Despertarte pronto, estudiar, comer, estudiar... T'acumulen un montón de seminaris, un montón de presentacions de trabajos... Ens en sortim, eh? Al final ens en sortim, però costa. Quan et diuen ja estan penjades les notes... Bueno, claqueixes UPF a Punedo. Una rodoneta carregant durant 10 minuts, potser, que és el que t'assembla a tu, potser són 5 segons. Veus un vermell. Aquell moment... Abgoixa. Sensació d'angoixa que l'estudiant sent cada cop que carrega l'app de notes. En época de exámenes el móvil se llena de fotos de apuntes de compañeros. Comencen a aparèixer fotos de postureo a la biblioteca. Quan acabes exàmens, pues, borrar 1000 fotos. No ves ni una foto d'apuntes. Solo te ves a ti de fiesta. Pompeu Farra. Peregrinació dels estudiants més inquiets els dijous als llocs de moda de la ciutat. Pompeu Farra jo crec que són les millors farres que anar a les universitats. La festa major és el moment ideal de la Pompeu i especialment el campus Poblenou perquè se celebra aquí. El millor campus és Poblenou. Sense cap mena de dubte. No.
Jo m'he de quedar sí o sí en Campus Mar. Des dels metges en fora. Jo voto pel Poblenou. Poblenou. Tenim molts bars, tenim la platja no gaire lluny, ho tenim tot. Ciutadella, a full. Me gusta las oportunidades que te da de irte al extranjero. Jo vaig fer l'Erasmus a Irlanda. A Brussel·les. Turín. Hong Kong. Ho recomano absolutament a tothom. Hi ha moltíssima gent de fora i, a més, crec que de tots els països de la Unió Europea. És una universitat que trobes gent de tot arreu. El meu lloc preferit de la universitat és la plaça Gutenberg. Gutenberg. Interrupció de l'activitat acadèmica al campus del Poblenou, concretament a la plaça Gutenberg. Yo me acuerdo cuando llegué, pensé, ¿y estas cortinas? ¿Qué es, por favor? El túnel de rentatge. Netejar no neteja gaire, però posa a prova les habilitats de cadascú. També conegut com el matadero. Hay un truco. La cuestión es pasar de espaldas con el café. Et poses així i... Ui, cuidado, que se cae. No sé, es molt complicat. Como vayas solo, estás perdido. A ver, lo más chulo de esta universidad es la biblioteca. Cowers. Espai de la biblioteca de Ciutadella, on esperes fer màgia durant la setmana d'Eucidi. Les associacions és una part bastant important de la vida universitària. Jo vaig entrar als trempats i aquí he trobat la meva segona família. S'ha de fer rugby a Sa Pompeu. He apuntat al programa Alumni per no perdre el contacte amb la universitat. Què te dan? Que, o sea, ¿te puedes seguir viniendo a la biblioteca? O... Seguir estando en la bolsa de trabajo de la universidad me parece una buena oportunidad. ¿Y ara què? No sé, una casa dinar. I ara què? Quan et queden menys de 30 crèdits per finalitzar el grau i veus la proximitat al món laboral, també anomenat vida real. Pues tienes en la cabeza o máster, o trabajar, o irte fuera. Seran amics que mantindré molts, molts anys. Echaré de menos la biblioteca, però també més coses. Pompeu Febre. Sensació d'enyorança que els graduats mai pensaven que sentirien al finalitzar els seus estudis. La patiran especialment al passar a prop dels campus, quan recordin els antics companys de classe o es creuin, un divendres ben d'hora, anant a la feina amb els Pompeu Ferreros de torn. Mai canviaria aquests 4 anys per res del món. Em sento orgullosa d'haver estudiat a la Pompeu, sí. Companys i companyes, ho hem aconseguit. Confieu en vosaltres. Bona sort, chicos. Bona sort, companys. Ara ve lo bo.